Jo actualment sóc el coordinador d'esports de l'Associació Esportiva de l'Institut Jaume Balmes. Porto aquí a l'Institut gairebé 15 anys, però abans també vaig ser el coordinador esportiu de l'Escola Orlandai durant gairebé 25 anys, o sigui que porto 35 anys en contacte amb el CEP. Jo crec que el vincle que tenim amb el CEP, tant aquí a l'Associació Esportiva com a l'Escola Orlandai, és un vincle molt proper, jo diria que és un vincle familiar. Vull pensar que el Consell ens ha fet una mica de pare, de mare, de germà gran al llarg de tots aquests anys, i també m'agradaria pensar que nosaltres, igual que moltes altres escoles de la ciutat, hem ajudat a que el CEP sigui una entitat de referència dintre de la ciutat de Barcelona. A mi m'agrada molt una frase que ens diu que hem de construir, hem de treballar per fer cada vegada una escola més esportiva i a la vegada hem de fer un esport molt més educador, no? I això implica valors, valors a l'esport, valors a l'educació, que són els que faran que aconseguim que tinguem nois i noies, per tant ciutadans, cada vegada amb uns valors més forts i més bons. Home, si hagués de destacar un parell de reptes, n'hi hauria un de continuïtat, en el sentit de poder seguir facilitant a totes les persones de la comunitat educativa de l'institut que puguin fer esport. Ens estem referint als alumnes, als exalumnes també, a les famílies, al professorat i a aquelles persones també del barri que ho puguin necessitar. No només oferir-los la possibilitat que puguin fer esport, sinó que aquest sigui de qualitat. I un segon repte també molt atractiu és poder ajudar a l'Institut Jaume Balmes a celebrar el curs vinent el 175è aniversari. L'institut és el més antic de Catalunya, amb l'Institut de Figueres, i l'any que ve, el 2 de novembre, començaran els actes del 175è aniversari. Naturalment, l'Associació Esportiva estarà ajudant amb tot el que faci falta i organitzant també autèntiques activitats esportives que esperem que siguin molt reeixides. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem del nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem llet nostra, tu perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem llet nostra. A casa nostra, llet nostra.